Enregistro aquest vídeo avui, que és el dia 8 de maig. Demà, quan aquí es presenti, aquí al Vendrell, la candidatura Som Poble, aquest és un vídeo de suport per Som Poble i una salutació, quan vosaltres presenteu la candidatura, jo estaré fent una conferència a Dublín, que és on estic ara, en memòria d'una persona, James Connolly, un sindicalista que va lluitar per unir a l'any 1916 la qüestió nacional a Irlanda i la qüestió social. Com sabeu, des del procés constituent, aquest ha estat la nostra i segueix sent la nostra línia principal d'actuació, ara mateix dintre del context de la política catalana, i aquesta la volem fer ajudant a que s'estableixi la màxima confluència entre tots els que busquem aquest objectiu, perquè creiem que això és una majoria social a Catalunya, és un espai de confluència no forçat, sinó real, el d'unir la qüestió i la preocupació social amb la preocupació nacional, amb la independència. Som Poble, així ho feu, i tot el meu suport per vosaltres des de, en aquest cas, a Dublín.